Activarem la fase 2 de l'operació FRED, de l'operació d'emergències i d'atenció social per persones vulnerables. Aquesta és, és una activació dels serveis d'emergència extraordinaris perquè es preveuen temperatures inferiors al 0 grau sobre les properes hores i per tant activem una sèrie de serveis que s'afegeixen als que habitualment des de la ciutat de Barcelona ja habilitem durant l'època d'hivern, no? Com és el centre d'atenció nocturna d'emergències.